frase feta, lo que no mata engreixa. Que pot menjar a lo millor qualsevol cosa i no te matarà, t'engreixarà. Això vol dir això. Què vol dir adorat de Nadal a Sant Esteve? Vol dir que si, per exemple, has comprat una cosa que te pensaves que te duraria molt de temps, s'espanya en un vol, no ha durat gens. Això és de Nadal. Què vol dir? Qui no vol pols, que no vagi a cera. Això vol dir que si hi ha un puesto que estan fent pols, com per exemple una obra, no hi vagis perquè faran pols. Quan fa que no les senties parlar? Fa molt d'anys, perquè ara la gent d'ara no ho viu en aquestes coses. Sí, espera. Què vol dir la frase feta a Cambul? Sí, Cambó, perquè qualsevol per allà, que crida per allà, i això és Cambó. Ara sí. Sí. Què vol dir? Qui no vol pols, que no vagi a cera. Que no hi vagis, perquè si no vol pou no ha d'anar allà on hi ha. Què vol dir la frase feta? Qui no vol pols, que no vagi a cera. La frase feta de qui no va al pols i no va a cera és que cera és un puesto que se fa pols. I si no va al pols, no vagis a cera perquè sempre te posaràs pols. Què vol dir la frase feta tenir les mans foradades? Que té molt va de fer gastar els dobbers. A tirar molt aviat les coses. N'hi ha per molta de gent. Què vol dir la frase feta? N'hi ha per nevat i per sa mare. Que per exemple de plàtanos a patates a ramallers a qualsevol cosa, quan diuen n'hi ha bastament, n'hi ha per nevat i sa mare, de moltes que n'hi ha. Què vol dir la frase feta? Ha durat de Nadal fins a Sant Esteve. Que de Nadal a Sant Esteve només hi ha un dia, que són 24 hores, i això és el que dura.